Oh. Miau. Guarres. Programa en parlem de sexualitat. Sense pèls. A la llengua. Guarres. Pues hola de nuevo, chicas. Estamos aquí en el cuarto capítulo del podcast. Y nada, yo empezaré primero, chica, ¿por qué? Porque hay una cuarta silla. No sé, però de moment m'agradaria dir una cosa, no sé si ho heu notat a casa, però estic sent suplantada. La Consol sembla que s'està inspirant en les meves decisions estilístiques, amb la qual estic molt satisfeta. Gràcies, Consol, estic generant influència en el sector dret o esquerra per vosaltres. No només això, sinó que ara, ensenya el teu nou dispositiu. Ara també fa servir un iPad en lloc d'un ordinador. És d'una altra marca, aquí guardo el meu mocador. Algunes paraules sobre la teva decisió estilística És d'avui? més gros el meu. Bueno, és que tu et penses que el maximalisme està bé. Jo, per exemple, aquesta pulsera no me l'hagués posat mai, també és grossa, però no ho sé. En fi, volia fer aquest petit apunt que estic Al final, inspirant. la camisa és una peça habitual en el meu armari. Estic d'acord, però amb aquests brillantets i tal. No, és que m'encanta. Bueno, És que m'encanta, m'encanta. Bueno, pues yo voy un poco diferente, la verdad, no tengo Tu mucho... encara estàs en el teu estil, que respecto i adoro igualment. Els estils són diferents. Sí que son. Pues nada, entro con la introducción. I tant. Quería contaros una cosilla muy personal que hace un tiempo que me pasa ya. Pues nos vamos a remontar un poquito a la época de la flotilla. No sé si se acuerdan la flotilla con la Greta y la Ada y esa gente, ¿no? Que pasó con todo lo de Palestina y tal, muy importante que hicieran eso, yo estoy muy contenta. Pero la cosa es que yo seguía la noticia, claro. Y desde esa época, como que me empezó a pasar una cosa. Como que por la noche, yo cuando me iba a dormir y empezaba a soñar, tenía unos sueños muy extraños. Unos sueños donde de repente me aparecía Ada Colau, me acariciaba la mejilla y yo me despertaba. Però això, ja, la flotilla. ¿Cómo? Después de la flotilla, después del boom mediático de la I quan flotilla... vam veure de festa, què va passar? Perquè no ens vas dir res de tot això. no. Bueno, pues yo estaba nerviosa, no quería verbalizarlo porque, claro, o sea, para mí es un tema sensible y no sé, y para mí, bueno, era impactante y sabía que si lo verbalizaba, pues iban... No li vas dir No se lo dije, no, de que... claro que no. Vaja. Pero bueno, aquí os lo confieso a vosotros que estamos en intimidad, deciros que tampoco quiero que lo sepáis, porque es una cosa muy íntima, me daría vergüenza incomodarla. Aquí no se verá. Vale. Y nada, y eso, como que cada noche en un escenario diferente, como diferentes épocas de la historia de la humanidad, no sé, los picapiedras, los imperios romanos, de repente en la Renacencia, los incas y tal, estoy yo y está Ada y me acaricia. Y eso me pasa siempre y yo no sé qué quiere decir eso con mi subconsciente. Espero que podamos descubrirlo en el capítulo y que me echéis un cable con eso, porque de verdad que estoy preocupada. Yo no sé si es que estoy enamorada y el amor de mi vida puede ser, o simplemente un referente y está cuidándome desde ahí donde esté. Tot això és perquè avui parlarem dels somnis eròtics. Ja som a la nostra estimadíssima secció del consultori. A mi, per mi lloc, m'agradaria comentar quina és la meva opinió, no?, sobre els somnis eròtics. També vull saber la vostra. Però aviam, jo no soc una dona de tenir molts somnis eròtics. És cert que m'agrada explorar el meu subconscient i fer coses que no puc fer en persona, però no m'agrada perdre el control de la meva ment. Perquè sento que si perdo el control de la meva ment poden passar coses molt desagradables, com per exemple córrer. Bueno, no és una cosa desagradable, però és córrer inconscientment, perquè quan jo em corro mantenint unes relacions sexuals poso un coixí, poso una tovallola, i són situacions Controlades, aptes i sí, controlades. claro. A mi m'encanta el control. Llavors, home, de petita jo tenia problemes amb això de somnis eròtics, perquè a casa meva no es parlava d'això. I què passa? Que a vegades em despertava amb les calces que feies així i estaven molles i enganxifós i ai. I què feia? Les guardava en un calaix, perquè sentia vergonya i les guardava.
i les guardava. I el calaix ja no tancava, m'entens? I estaven dures, com una pedra. Què feia? Doncs les cremava. Cremava les calces i les llançava al Sena. M'anava fins a París i les llançava allà. I després me n'anava al mercat i me'n comprava de noves perquè la meva mare no sospités. I això ho feia perquè, clar, no podia llançar-les a la paperera perquè al final allà hi ha els meus fluids corporals i són preciats i ho he sabut sempre. Així que es cremava. Un cop em vaig cremar una ungla, va ser molt dolorós. Però, no sé, per mi tenen aquest factor que no m'acaba d'agradar i tinc aquest trauma. No sé vosaltres què n'opineu. Pues yo, o sea, es verdad que desde la menopausia y tal, pues a mí los sueños eróticos pues me parecen bien, ¿no? Porque siento que es un espacio donde puedes cumplir todas tus fantasías más perversas sin perturbar a nadie. Entonces es un buen sitio, ¿no? Para eso, para desahogar, digamos. Entonces creo que nos protege bastante que esto exista. Yo tengo esto hace años ya que tengo menopausia, pero que desde que la tengo se me han manifestado más unos sueños muy raros, pero muy tangibles, ¿sabes? Como los que he contado de Ada Colau, pero también tengo otro muy raro. Tengo uno que me pasa muchas veces también, que es como que tengo que follar individualmente con todas las putas que se folló mi marido, pero cada vez que follo con una se me cae un pelo. Entonces son tantas que me voy quedando calva progresivamente y es como un no parar hasta que me quedo calva. No miro a nadie. Bueno, espero que això no sigui un malson terrible, tampoc. A ver, a mí me gusta mucho mi pelo. Bueno, tu, Consol, que i si estiguessis calva no hi ha cap problema, eh? En sèrio, no hi ha per què sentir vergonya d'això. No, la calvicie es una cosa. I tu, Consol, què opines d'això? Dels somnis eròtics? Jo tinc uns quants de somnis eròtics, són uns somnis on no passen coses concretes, sinó més aviat es generen uns ambients i unes atmosferes plenes de violència i sexe. A mi em passa això, tinc aquest punt d'intensitat violenta que, de fet, recentment s'ha dut a terme en la meva vida presencial. Indaga más, por favor. Doncs mira, això és que era un malson, d'acord? El que us explicaré ara sí que és un malson i no és un somni agradable. D'acord? Dale, vale. Mira, jo fa uns dies vaig anar al mercat, com cada dia, sempre que puc. Mercat de Sant Antoni. Sí, abans d'anar a l'escola o quan hi torno, depèn del dia, doncs vaig allà a comprar el que necessiti per aquell dia. Resulta que vaig anar, ja venia amb la meva col, amb una gallina sencera que havia comprat, surto d'allà. Això a la narca no li faria gràcia. No lo diga muy alto, que te la encontrarás en la puerta de tu casa. Perdona, narca. Espero que no fuera una tuya gallina. I la qüestió és que de sobte, sense veure res, vaig caure a terra. Ai, perdó. Pero con esto no me ha quedado claro. ¿Esto es un sueño o ha pasado de verdad? Aleshores em vaig girar. Bueno, no contesta. I hi havia una persona que m'havia empès. Era una agressió. Sufriste una agresión. Pero Consol, por favor, aclárame si esto es un sueño o esto te pasó. Això em va passar de veritat. Vale, coño, aclara. Home, té un nyanyo, aquí per aquí. Ay, no, pobrecita. Tinc un ¿Y alguien te empujó? No estic bé. Un home em va empènyer. Perquè Potser per això estàs intentant suplantar-me? Per refugiar-te en la meva identitat? A la gallina no la empujan. O sí? Si és el cas, potser podria funcionar. S'hauria d'experimentar. Jo encantada. Però... No sé què faré, no sé. Consol, ens tens a nosaltres i sortirem d'aquestes juntes, d'acord? Jo et faré el favor de permetre't seguir copiant els outfits i l'iPad. És la meva manera d'apreciar-te el meu suport. Yo te puedo dar muchos abrazos, te puedo dejar que me chupe la teta también, la que quieras tú, la derecha o la izquierda. Vale, les dos, sisplau. Vale, y esa es mi ofrenda para ti. Tens un bici, nena.
Una Normal. pofita. No, em sembla genial. Pero ¿tú has visto eso? Són una bogeria. Doncs, bueno, Consol, gràcies per compartir això amb els nostres seguidors. També esperem que l'envieu suport a la pobra Consol, que ha estat agredida. I no tolerarem cap mena d'agressions. Ara estem aquí de jajaja perquè tampoc és pla de generar aquí un ambient molt hostil. Però vigileu amb les agressions perquè que sapigueu que també ens sabem defensar. Ens sabem defensar. Tenemos mucha claro. calle. A mí Mucha me calle. Que si veniu per darrere, veniu de cara. No, Consol? A partir Claro, d'ara es que hauria de por la buscar-me espalda eso. alguna arma o alguna cosa, no sé. Alguna porra d'aquestes que tens per casa, no? Claro, pero esa está llena de fluido, ¿no? Por lo que No, mira, que Que sí. sí, bueno, clar, potser rellisca. Clar. Bueno, parlant de fluids, continuarem parlant d'això dels somnis. Abans de respondre les vostres preguntes, també jo crec, a mi personalment m'agrada molt, no m'interessa tant somiar, sinó que somin amb mi. És per mi el més important, que en Camper, que en Víctor, que vosaltres, que els nostres espectadors somieu amb la Xina veixina. No, és el meu objectiu. Estàs bé? Sí. Ha tingut cingle la Consol. És aquest el meu objectiu. Llavors, jo tinc diferents tàctiques. Jo vaig al Ramper i li dic, allà al seu llit, bona nit, Ramper. Avui somiaràs amb mi. O no. D'aquesta manera activo la narració en el seu cervell i el seu subconscient de nit necessita trobar resposta a aquesta qüestió que jo li he plantejat. També agafo perfum i el tufo per tota l'habitació, perquè li recordi a mi. O em faig una altra cosa. Espereu. Oh, perdó. La Gina actualment està tocant-se els peus. No. Ah. És que estava buscant un objecte. Estava buscant un objecte. S'ha posat una màscara. Que me suena bastante, ¿eh? A ti también te tendría que sonar con eso. S'ha posat una màscara de Puigdemont. Jo em poso una màscara de Carles Puigdemont o d'altres líders polítics perquè en Ramper m'escolti la meva veu, però des d'una altra aparença. Així el seu subconscient intenta activar-se, no? I intentar resoldre i pensar en mi, com la qual aparec en els seus somnis. No està confirmat perquè no parla massa en Ramper, però jo continuo fent aquestes coses. Y por si no lo habéis visto y no lo habéis leído, Estoy esto lo más está haciendo confusa. para que vosotros soñéis también. Ai, m'està mirant el Carles. Carles. Ah, no, és la Gina, perdoneu. Exacte, això és el que li ha de passar en Ramper. Cucú! ¿Qué anaves a decir? Bueno, pueden responder las Nada, preguntas. está diciendo eso, que la intención de la máscara es para que vosotros chicos soñéis, chicas. Exacte, jo ho he fet Soñé- perquè somieu amb la Gina. Claro. I a ser possible, esperem que sigui un somni premonitori i somieu amb mi. Tenim molt d'èxit i amb les meves guares. Llavors, la primera pregunta és, heu tingut somnis eròtics amb els vostres caps superiors? No en tenim. No. De moment encara no ens han enganxat. Somos autómatas, somos mujer emprendedora, libre y Autòmates, independiente. sí. Sí, no? No sé. Home, un autòmata justament el controlen. Oh? Ah, Doncs no som autònomes. no, somos... Som autònomes. Eso. Exactament. Me he confundido. No passa res, just la llengua té els seus camins. Poc a poc. Doncs res. La següent és, alguna de les tres ha tingut somnis eròtics amb alguna de les altres? Es muy probable. Pot ser, a veure... Jo és el que dic, que són imatges molt fugaces, molt abstractes. Potser ha aparegut una... Jo recordo que tu em vas explicar que tu, Consol, havies de mirar una foto o alguna cosa així abans d'anar a dormir. Bueno, això... A veure, jo t'ho puc explicar. El motiu d'això és que normalment, tot i ser un somni abstracte, hi ha un protagonista. I aquesta persona en la qual tinc un somni que és eròtic és l'última persona que veig abans d'anar a dormir. Entonces como que lo puede controlar, ¿no? Es como que... No, simplement jo veig aquella persona i tanco els ulls i pum! I si veus a la teva filla? Bueno, això ha passat alguna vegada. Has tingut un somni eròtic amb ella? He tingut... És que no vull recordar-ho. A veure, Caral, això va ser per error, d'acord? Ella mai ho sabrà, és una cosa que viurà en la meva ment i jo hauré de viure amb això. D'acord. Espero que no fuera muy explícito. Però perquè no passi això, el que faig és tinc una col·lecció de fotografies, o bé en el mòbil, o bé en el cas que hi hagués una apagada, també les tinc impreses. Vigila que quan vingui la policia.
I aquestes fotografies doncs són de diferents personatges en els quals m'interessa somiar. Molt bé, doncs la següent pregunta em diu: es fica banyes somiar amb algun altre? Absolutamente no. Home, no, pensa que al final és el teu subconscient, Claro. tu no ho estàs controlant, llavors no és culpa teva. Que te puedes decir muchas cosas y te puedes dar pistas de lo que realmente quieres tú. Eso es otra cosa. Porque igual tú tienes tu pareja, ¿no? Monógama. Eso ya está muy pasado de moda. Y claro, te aparece otra persona. Eso quiere decir algo. Haz tú tu análisis. Si crees que solo es que ha aparecido en plan aleatorio, pues no te preocupes. Pero si es algo recurrente como Ada, pues entonces plantéate tú. La Plantéate següent- tú tu relación. Sí, la següent pregunta és per la Consol. Llegeix la Consol. Consol, tu tens una erecció quan puges al Pedraforca i somnis eròtics amb el Pujol o els Jordis? És complicat tenir una erecció perquè, com potser no ho hem comentat encara, però els meus genitals són de femella. No tinc un penis. Seria interessant experimentar una erecció, potser sí. Pot ser una reacció psicològica. Si parles de qüestions psicològiques, evidentment. No puc jugar al Pedraforca justament perquè m'impacta de manera extrema. Bueno, és que a tu t'impacten les coses grans. Sí, és que és molt gros. Te me encima se sube el pedro. És... I has somiat amb el Jordis o el Pujol? Sí, amb tots dos són dels meus... De fet, les meves fotografies, elles estan inclosos en la col·lecció. No era el Jordi Turull. No, el Jordi Turull no tenia. És que el Jordi Turull em va fer un embolic. D'acord. Doncs, bueno, la següent pregunta és normal tenir somnis humits, però literalment, a vegades em corro dormint i m'aixeco fet un FS. No sabem què és un FS. Suposo que t'aixeques malament. És el que he dit jo. Sí que és molt normal tenir somnis humits. I a mi em va passar això de les calcetes que les havia d'anar tirant. Però no has de sentir vergonya. Que sàpigues que es normal. Sí, es normal. Yo en plan, más que sueño erótico, tengo sueño extraño, pero cuando he tenido algún sueño erótico, la verdad no mucho, porque es lo que decía, ¿no? Yo al final tengo mucho sexo, entonces no me hace falta como soñarlo, porque ya lo tengo durante el día, entonces como que no es una necesidad, ¿sabes? Como que está ya muy... Tu ets de tocar en present. Sí, a mí me gusta más tocar que soñarlo, sí. I t'agrada llegir? Es pot llegir la següent pregunta? Ah. A mí me gusta leer. A veces, claro, se me cansa la vista y tal, y necesito, ser. claro. Pero bueno, está bien leer, es importante, ¿eh? María Pomba. ¿O era la Marta? No sé, però som-hi. No sé de què parles. Estimada. Es normal... Ah, no. Sé si és somiar que menjava un cony i som maricón, què vol dir? Pues vol dir que tens un trauma amb els conys. O no, pot ser que s'estava menjant un cony i s'estava passant molt bé. Però igual era una persona... Potser un la teva hombre. amiga estava fent cosetes mentre dormies. És una possibilitat. Jo prefereixo optar que les persones, doncs, no tens per què ser tan... Soc maricón. Potser et llançaré una pregunta perquè te la plantegis. I si la societat t'ha fet creure que ets maricón perquè potser ets una persona afeminada? O potser realment et plantejaries estar amb un cony perquè el teu subconscient realment no els rebutja del tot? Pero también hay otra cosa, que puede ser un hombre con coño y sigue siendo igual de maricón. Clar, Pensava que anava a dir que podia ser una persona bisexual. Potser tu desitges un cony, però no per penetrar-lo, sinó per robar-lo i substituir-lo pel teu penis. Doncs és una possibilitat. Tu planteja't alguna d'aquestes opcions que t'hem llançat. Hem fet un brainstorming, ara tu has de recollir. Llavors, la següent Muchas ideas. és normal que gran part dels meus somnis, el meu amic i jo acabem follant. Bueno, és normal si te'l vols follar també, el teu subconscient està dient que li vols menjar raba. Y adelante, hazlo. Está muy bien tener follamigos, de verdad. Es una cosa muy práctica. Sí, sí, sí. Però la lectura de somnis és complexa, no ho oblidem. A veure, mentre no estigui enamorat del seu amic, Potser l'està alertant que aquest amic et vol penetrar. Compte. també és una possibilitat. O realment, mantinc el que estava dient, realment t'estàs enamorant una mica d'aquest amic perquè el subconscient és molt juganer. I si tu estàs molt enrocat amb aquesta persona,
et farà et llançarà aquestes senyals. O no, o pots tenir un somni amb una persona molt estranya. Jo he arribat a somiar amb l'Angela Merkel. I a mi l'Angela Merkel m'importa poquíssim, sabeu? Llavors, des d'aquí tot el meu carinyo, però això, també he somiat amb el Plex, saps, aquell noi? Ah, sí? Gent molt estranya que a mi m'importa molt poc, i me'n va ensenyar un reel un cop la luz i ja està. Llavors, així estem. ¿T'està dient això o una altra cosa? No quería interrumpir. No, no, digues, cap problema. Estoy viendo ahí una pregunta un poco curiosa y creo que es dirigida a la Consol también. A ver si la puedes leer tú, Consol. Quina? Esta, mira. Esta que empieza aquí. He somiat que em follava la Consol. Escolta, m'escrit malament el nom. Jo no sóc un cònsul, jo no vinc aquí a representar cap país. Y el apellido también lo ha escrito mal. Ador. Escolta. La Consol Ador. Ulan Bator. A una classe plena de nens. T'agradaria provar-ho? Em pots follar una classe plena de nens? Per què no? Home, doncs perquè potser no toca. Tengo bastante motivo por lo cual no. Que he dit que els nens hagin d'estar mirant? Poden estar contra la paret. En quin sentit? Poden mirar cap a la paret, per tant no s'enteren del que està passant. Podrien estar dibuixant contra la paret, no? També poden seves fer coses. moltes activitats. Pero es necesario que estén ahí los niños presentes, te da No, más... per mi no, però si aquesta persona m'interessa i vol fer això, es pot estudiar. Bueno. Yo de verdad no sé cómo tú Mientras no sigues en involu- este colegio después de todo, ¿eh? Bueno, si tan malament us sembla, ja m'ho plantejaré. No, però la Que no- teva, que no la parezca teva escola mal, no que- pres cap mesura? Crec que sí. Quina? Jo sospito que la meva bata ha estat retocada. Ah, però en plan... Què li han fet? Li han posat també... No. Un bordado así, chulo. Justament han dit que havien de canviar els botons. I hi ha un dels botons que fa llumeta. Oh, com aquesta càmera. Exacte. Què insinues, Consolada? Doncs a mi em sembla que m'han incorporat una càmera corporal. Bueno, em sembla una mala mesura, t'he de dir. Bueno, te tengo que decir que si tiene que violar a algun niño, pues se va a quitar la bata, ¿no? Entonces no es muy práctico. Bueno, però podem veure l'abans, no? No, jo me la trec mai, la bata no me la trec. Bueno, Está com... estàs controlada, Consol. Estic... Ara no portes la bata, Jo no? estic acostumada a estar controlada, al final és el que hi ha quan vius en un estat repressor. Doncs, bueno, l'altra pregunta és, alguna vegada us ha passat tindré algun somni eròtic? És que no sàpiga llegir. Perdoneu, és que no sé. Deixeu-me mirar una cosa. No és que no sàpiga llegir, és que a vegades ens escriviu les preguntes una mica de manera estranya. Però això, que si ens ha passat tenir algun somni eròtic amb un familiar, i si tinc un somni... O sigui, ell diu, si jo tinc un somni eròtic amb un familiar meu, és que estic malament del cap o és una altra cosa? A ver, para empezar, malament del cap es una cosa delicada para referirse a gente que tiene prácticas sexuales disidentes. Perdoneu, tenia una mica de son. Es que yo bostezo mucho, pero intento no hacer Consol. ruido, ¿sabe, Consol? No et diré res, perquè sé que t'han agredit i que tampoc estàs en el teu millor moment. És que he Le he dormit molt contestado el poc. bostezo a la He dormit lesbiana. molt poc. Bueno, des d'aquí anirem a fer nones, tots plegats, va? Si volem dormir, dormim tots. Vamos a tener un sueño erótico, un momento, danos un minutillo. Què ha passat? He somiat amb la luz. ¿Y qué pasaba? El son només ha estat mig segon. Oye, qué? perdona, Ay, tampoco es y tan te- traumático, y escúchame no te una cosa. agradará. ¿Por qué grita tanto tú, eh? ¿Qué estaba pasando ahí? Feia coses molt violentes. ¿Cómo qué? I a forat. M'ha generat nous forats que no tenia. Amb quin estri? Amb el mateix que amb el que punxava ous. Amb un trencanaus? Amb el mateix amb el que punxava ous. Amb un trencanaus? Sí. Bueno, no és culpa teva. Això és la ment de la Consol. No em passa res, ja està. Oh! Està molt gracioset. Espantis. Està fent simulacres pels nostres oients. A veure, de simulacres de punxada.
Llavors, aquesta persona que té un somni eròtic amb un familiar, no és que estiguis malament del cap, és que, bueno, tu hauries de fer mirar d'alguna manera, Pues sí. que tots tenim aquests impulsos. Hi ha una mica de moguda en el set, ara Sí, el mateix. nostre fullet dels convidats Està el nostre fent fullet, coses. no passa res. Está bien. Bueno, aquesta De és hecho- l'última pregunta. Sí, de hecho se han acabado la pregunta ya. Sí. I ara passarem a la secció de bogeria, no? Mhm. Pues estamos en la sección de bollería y mis compañeras me han dicho que me ponga en este lado. Mira que yo soy muy de izquierda y me manda para la derecha. Esto de Doncs verdad. t'aguantes. A veure, és que li hem preparat una sorpresa perquè vegi que la valorem, perquè sabem que ho ha passat malament. Està tenint somnis recurrents molt potents, com he explicat abans, i si nosaltres podem aportar un granet de sorra, l'aportarem. Me D'acord? estáis dando miedo ahora. ¿Qué habéis hecho, chicas? No, a veure, que pot passar... Pot passar la nostra convidada misteriosa, li farem un aplaudiment. Hola. Oh! No, no, l'aplaudiment el faig jo. Quin honor. Ai, Déu meu. ¿Te puedo dar 2 besos? Por favor. Oh! Ara mateix això la Luz no ho explica. Ai, no, la que està nerviosa sóc jo. Ara no et preocupis. Hola, Ada. Espai segur. Ai, Bienvenida. ai, gracias. Benvingutíssima. Pero Ana Colau. le habéis contado la cosa de los sueños, le habéis contado todo esto. Home, clar. Li hem explicat Hòstia. una miqueta. Està al corrent d'aquest No, és que jo tampoc tinc paraules, No, estic nerviosa, estic emocionada, estic, no sé, vull dir, som una referència per tota Catalunya i saber això dels somnis a mi m'ha deixat que sense paraules, no sé. Ai, no. Tu sí que ets una referència. Eres una referencia de verdad. Ets En mi una vida y en mis sueños y en mi todo, de verdad. No, vosaltres. És que, a més, feu una cosa tan pedagògica, tan necessària, tan professional, o sigui, ara mateix jo crec que Catalunya sense vosaltres seria molt pitjor. Gràcies. Bueno, seria diferent. Nosaltres venim a passar-ho bé i a passar una bona estona. Jo tinc un punt didàctic. Sí, que me va corazón. Explicar a les Sí. persones... Me va a salir el corazón. Clar. Te lo digo en serio. Està la Luz en estat de xoc. Es que claro, es que esto no me lo esperaba. Però com no te lo esperabas? Bueno, no sé, a ver, yo sí que había visto la silla, había visto ahí, pero digo, hostia, es que no, mira, se me ha pasado por la cabeza. Mira. Se me ha pasado por la cabeza, pero digo, es que no es posible. Nosaltres ara li hem comentat, perquè ens ha Muchas explicat gracias això, por i venir. li hem dit però Luz, tu quan vas sortir de Festa Amblada, perquè vam sortir de Festa Amblada, i la Clar. Lucía, que també ha vingut Sí, aquí, sí. i vam dir, no li vas comentar? No això? sé, claro que ¿Y no, nunca no? porque yo no quería incomodar, ¿sabes? Al final, una cosa rara, que esté cada puto día en mis sueños es muy fuerte, ¿sabes? Es que no sé qué decir, o sea, para, no sé, una señora como yo, que una mujer estupenda como tú sueñe conmigo, de verdad, para mí es la alegría del mes, vaya. Caral. Ay, no me digas estas cosas, que me Si eres estoy estupenda. Tú eres estupenda. Muchas gracias, tú también eres estupenda, ¿eh? Ai, és que de veritat, quina connexió que s'està generant aquí, ens està encantant. De veritat. Doncs això, ara... Ilusión. Luz, estàs contenta? Això és com el dia de Reis, saps? Ha vingut la Que sí, reina. estoy contenta, chicas, no sabéis reina lo que me maga. habéis hecho y de verdad me habéis alegrado los días, ¿eh? Sí? De verdad que sí. Olé. És que... Mira que estoy Ah, pasando un momento complicado. ¿Pero por qué? Bueno, ¿qué pasa? Que yo en la temporada pasada hice unas declaraciones, ¿no? Mencioné mi participación en ciertas actividades ilegales involucradas en la prostitución y se ha abierto una investigación y ahora pues me han echado de la Bombonera. Y yo tenía en la Bombonera, tenía mi matriarcado, ¿sabes? Montado. Yo hacía de secretaria en papeles, pero realmente lo que hacía ahí yo era proteger a mis niñas, ¿sabes? Mi prostituta, que al final la prostitución no desaparece por hacer ver que no existe. Y como no va a desaparecer porque la gente es muy guara, muy putero, yo lo que hacía ahí pues era castigar a los putos y proteger, darle bocata de chorizo a mi niña y como cuidarlas, ¿sabes? Y ahora me han cerrado y ahora ellas se han ido a paradero desconocido y yo estoy muy triste porque están pidiendo. Pero seguro que pasará luz, seguro. ¿Tú crees? Seguro. Si estabas haciendo el bien y volverás a hacer el bien, ya verás. Os reencontraréis seguro, la investigación acabará en nada, eres una magnífica persona y esto acabará bien, ya verás que sí. Ya verás. Mira-la, és que s'està emocionant. Gràcies. Nosaltres tenim la teoria que aquests somnis recurrents els has tingut perquè has vist la teva figura com a dona maternal afectada, no? Pel fet que
ja no pots protegir les teves nenes. Claro, yo no he tenido hijos porque no por falta de ganas, no he podido y entonces supongo que de alguna manera mis niñas eran como la hija que yo nunca había podido tener, ¿sabes? Claro, es que hay muchas maneras de ser madre. Claro. Y Totalment. seguro que tú eres una madraza y lo seguirás siendo. Seguro. Y lo cago contigo, Ana. És que estem tocant fibres sensibles, és que és un moment molt emotiu, el d'avui. Mira, Però, seguro que podemos hacer muchas cosas. Eróticas no, porque hay una diferencia de edad. Entonces ahí yo creo que Exacto, tenemos que exacto. mantener. Las diferencias de edad también me impresionan un poquito. Pero Vale. yo ya soy una señora. Bueno, la Luz també té una Bueno, edat claro, important, eh? Sí, Sí. yo estoy aquí, no sé cuántos años me echa. ¿Cuántos años me echa? Te hago jovencísima, no sé. Oh, Estupenda, que te la hago que me muy dice. joven, ¿no? Oy, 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 oy. 20 y pocos. ¿No? 20 y pocos, ¿no? Esto es un subidón. Si rondes, quants anys tens, Luz? A veure què diràs ara, tampoc et passis. No, la Luz té com 50, no? Què Un dius? poquito más, un poquito más. Un poquito més. Home, no la veus? Que està grandeta. Potser sí que podem fer un cafè. Un cafetet el podeu fer. Ai, quina gràcia. Está muy roja. Està molt vermella. Ai, quin mimi. Espérate que me... Tixo. Pero necesito un momento respirar esto, ¿vale? Jo també. Aquí hem d'anar respirant. Mentrestant, doncs, podem comentar això, no? Què opines tu, Consol, d'aquesta trobada? Home, a mi em sembla molt bé. Al final és maco que els somnis S'han de fer realitat. ens porten a llocs molt interessants. No, Exacte. Luz? Tu has tingut un somni, l'has expressat i hem fet coses perquè potser no es farà realitat, potser no sé què passarà, però com a mínim t'hi has enfrontat. Nois, si ens esteu veient des de casa, heu de perseguir els vostres somnis, d'acord? No de manera molt violenta, perquè, clar, si no, la Luz estaria aquí perseguint la pobra de Colau, No sé. que ha vingut aquí voluntàriament. Ho estem portant bé, ho estem portant bé. Sí, estamos muy bien. Però això, n'heu de tenir por d'expressar els vostres somnis, perquè mai se sap, i mireu, les seves amigues li han portat aquí el seu somni, fer realitat, que era la de Colau, i el seu somni era conèixer-la i explicar-li això, perquè ja la coneixia, però ella li havia de revelar aquesta qüestió, per Pues molt sí, que pues sí. li feia vergonya, perquè abans ens ha dit que no volia que li digui que ho Porque a ver, sapigués. yo no sé cómo puedes sentar esto, ¿sabes? Yo al final, yo te respeto mucho como mujer y no quería yo que pareciera eso un vicio, ¿sabes? Perturbado. Para mí era algo muy emocional, más, ¿sabes? Más que erótico y tal, era como emocional. Clar. Exacte. És que els somnis serveixen per manifestar de tot. Coses boniques, coses eròtiques, coses perturbadores, com les de la Consol. Clar, els meus somnis són molt violents. O sea, Es veritat. La que ha dejado caer antes. Sí, he explicat que bueno, de vegades he d'anar en compte perquè somio amb l'última persona que veig i no pot ser. No pot ser. La veritat Perquè és que passen no. coses violentes. Però bueno, això, jo crec que també entre dones ens hem de donar suport. Sempre. I si hi ha una dona que està cap a caiguda, com es diu en castellà, cabizbaja, doncs li hem de donar suport. Doncs ja està. I si hi ha una altra dona, això és el llibertat i feminisme, d'acord? No històries rares que aneu posant per allà. Això és ser feminista, donar suport a una altra dona i estimar-nos en general, entre tots. D'acord? Pues sí, eso es feminismo, es muy bonito el feminismo, cuando pasan cosas muy bonitas. I si no és feminisme, també us dic una cosa, ens és igual, perquè a nosaltres ens va bé, no? Que sigui el que sigui això, estem contentes. Si és feminisme, doncs molt bé. Però si no ho és, doncs endavant també, però estem de puta mare. No. És una luz. Bueno, yo sí, bueno, no sé. Tu, Ada? Sí, sí. Estàs Sí, bé? sí, estic molt bé, molt feliç. Sí, sí, encara no m'ho crec. No. Menos, tía. Ai, que em pixo i viu. Li hauràs de filmar una teta o alguna cosa, amb la roba, amb la roba, per sobre. Como mínimo. Bueno, tú decides, ¿eh? Yo tengo aquí un Home, material. Luz, hem parlat que em compta, eh? En tot cas, després, fora de micros, potser. Eso sí que luego los de YouTube quieren censurar la cosa, ¿eh? Pero podéis censurar esto, pero no podéis censurar esto, ¿eh? Lo que he visto ya, ¿eh? Bueno, també poden parlar de mi. Oh, no passa res. El que no ens aturaran són les ganes de viure i de passar-ho bé. És o no? Seguro. Ben dit. Podeu fer el que vulgueu. I res, doncs estem molt contentes, no? Ada, tu, això dels somnis, quin era el teu somni? Normal. No, a veure, somnis en tinc molts, també en tinc d'eròtics, clar. Mhm. Sí, és bonic tenir somnis eròtics. Totalment. Es muy bonito, sí. I és saludable, també. És molt saludable. Vull dir que hem d'animar els nens, les nenes, a tenir somnis eròtics i no avergonyir-se en absolut. I comentar-ho amb les amigues, com estem fent nosaltres. Totalment. No? Perquè a vegades descobriràs que somies coses semblants
o no, et suggereixen coses molt diferents, Clar, que potser t'obren nous mons, O no sé. pensaves una cosa que era molt estranya, resulta que no. Resulta que no. Mira, jo abans... Resulta que l'inconscient està parlant des dels somnis i l'has Claro. d'escoltar, sí. Claro, habla muy bien, ¿eh? De veritat, té una làbia. Mira, No, total. jo abans... No com vosaltres més. No, Yo me trabo cada 2 frases, una cosa loca. Bueno, resulta que sí. jo abans he compartit un trauma que tenia de petita, que és justament això, que em sentia avergonyida És de veritat. tenir aquests somnis. Ah, sí? Bueno, sí. més que avergonyida era del resultat. Jo, ho he explicat abans, li faré 5 cèntims a l'Ada Colau, si m'ho permeteu, als nostres seguidors. Gràcies. De res. Bàsicament jo em mullava les calcetes de petita i clar, em feia vergonya i les amagava al calaix. I les anava amagant al calaix, fins que les havia de cremar. I llavors les cremava perquè no les anava a tirar a la brossa, perquè jo és peluós. Però ho feia des de la vergonya. I això que has dit ara, doncs és cert, hem de tenir aquestes converses amb els nostres fills perquè no vagin jugant amb foc, literalment. És que al final la generen unes situacions absolutament surrealistes. És que jo crec que amb aquest programa vosaltres esteu ajudant segurament a moltíssima gent, especialment jove, però segurament tampoc joves, també Té la també raó. gent gran, segurament esteu ajudant a moltíssima gent amb aquest Tenim programa. seguidors de moltes edats. Sí, Es que dice una m'ho cosa crec. muy bonita. Bueno, esperem que això, que estiguin, que li donin una volta a les coses que anem plantejant i que s'ho passin bé i es fotin 4 riures i que vegin a la luz complir el somni. Luz, cucu. Amb lo guapa que ets. Per favor, a complir Bueno. tots els teus somnis, Luz, tots els teus Exacte. somnis. Dios santo. Que que de verdad, o sea, yo es que no, yo te, no sé, es que La estoy luz sin habla ya. que no pot Y mira que yo hablo por los codos, ¿eh? És verdad, sí, sí, te sigo, te sigo. Qué primo, es que esto es muy fuerte, de verdad. Joder. Doncs bueno, estem encantades de la teva aparició. Jo més, de veritat, moltíssimes gràcies, moltes Ben gràcies. coordinado, no me Sabeu què? Semblem els germans Dalton. Ah, sí? Semblem germanes Dalton. Qué gusto. M'ha tocat ser la petitona. Bueno, yo siempre también. Ets petita, però potser és la que té el cor més gran? Oh, Ai, quines coses més boniques que dius, Gina. Aquí És que ets eleganta, tu, Ets eleganta, eleganta. Bueno, ho trec, jo també tinc el cor molt gran. Sí. Estem al mateix nivell de cor gran. No sé, eso dice ella. no sé si funcionarà perquè de vegades hi ha problemes, però tenim una cançó, potser, no? Sí, si podem llançar la Para cançó... hacer el capítulo así, la canción esa. A veure, quina Lo único que ahora son un poco. Vols posar els auriculars, potser els Ai, escolts. sí, sí, sí. Aquests me'ls poso? No sé. No sé si son estos, ¿eh? Creo que no. No? Nuestra técnica lesbiana te va a dar. Gràcies. I així ja acomiadem. Sembla ser experimental. Tu captaràs. Ens agrada experimentar. Totalment. D'acord, Vale. gràcies. Consuelo, anem a baixar. Deixem una estoneta que anem amb la cançó. No, que... A vegades s'ha de saber quan baixar. Me van a dejar aquí sola. Ens veurem. En sèrio, marxeu? Yo me quedo aquí, ¿eh? Podemos. I jo què faig, jo què faig? Jo em quedo. Cuando acabemos. Quan acabi la cançó. Bueno, Qué chulo, ¿eh? que xulo. Muy chulo. Ai, Luz. Eso parece algo de la Unión Soviética. Para para bailar, ¿no sería para bailar? Siempre suena esta puta canción. I love my little pet I do. Ah, música sense drets. Claro, claro. Què és, què és? No lo sé. Esto lo hace nuestro becario gay. Però és típico tipo romàntica? No sé. Es como un poco patriótica. Sí, quizá. Yo no sería tanto eso. No. Nos ha bajado un poco ahora la emoción. Sí. La canción. Bueno, podemos cerrar el capítulo aquí. Sí, quedamos otro día para bailar, si acaso. Me parece muy bien. De verdad te lo digo. Oye, no hay que me traigan las I'd rather